perquè vivim un punt complex, cada vegada ens donem més compte de que en tots els àmbits la mediació és una eina, és una tecnologia molt útil i evidentment també les organitzacions. I a més motiu perquè dins la Direcció General de Dret i Entitat Jurídica de la Comissió de Justícia, on també està el centre de mediació, tenim el registre d'entitats jurídiques, on hi ha registrades, no sé, diguem-ne, més de 50.000, no? Entre associacions i fundacions. Evidentment, això té un pes dintre de tota la societat catalana molt important. I a més, quan hi ha problemàtiques dintre d'aquestes associacions i fundacions, pensem que aquestes problemàtiques moltes vegades el que porten és a la desaparició d'aquesta fundació, d'aquesta associació. Llavors, si quan sorgeix una problemàtica d'aquest tipus, greu, seriosa, molt trobada dintre de les mateixes persones que formen l'associació, nosaltres sabem donar una resposta positiva des de la mediació, possiblement ajudarem a que moltes d'aquestes associacions i fundacions que tenen objectius molt nobles, doncs puguin seguir endavant, puguin continuar vivint i puguin doncs, continuar perseguint aquests objectius que ens beneficien a tots. Per tant, un dels motius bàsics és aquest, que dintre de la mateixa Direcció General tenim totes aquestes associacions i fundacions que requereixen la nostra atenció. I per poder parlar d'això, per poder donar aquesta resposta en mediació, a més és una resposta adequada, una resposta que sigui d'alguna manera positiva, aquesta resposta cooperativa de la mediació, doncs per això hem organitzat avui aquesta jornada, perquè tots d'alguna manera puguem aprendre una mica de com podem treballar des del punt de vista de la mediació en aquests conflictes dins de les organitzacions. I per aquest motiu tenim aquí a tres experts. En primer lloc tenim a la Pilar del Pozo, que ella ens ho enfocarà des del punt de vista d'aquestes associacions i fundacions i quins són els conflictes més típics que arriben al Departament de Justícia, perquè ella quants anys fa, Pilar, que estàs al Departament de Justícia? Des de l'any 91 que estava en conflictes entre associacions i fundacions. Imagineu si ens pot orientar i ens pot explicar. Després en segon lloc ens parlarà també Susana Díaz, que és psicòloga i experta en organitzacions. Ella també, des d'un punt de vista psicològic, ens explicarà com actuar, què fer, doncs, davant d'aquests conflictes. Bueno, ella ens ho explicarà, evidentment jo no me'n posaré amb el que ella dirà, però segur que ens serà tots molt útil. I finalment, com no, tenim en Josep Redorta, conegut per tots també, que és mediador, és advocat i és un expert també en aquest camp de les organitzacions. I llavors ell ja ens enfocarà més directament què podem fer davant d'un conflicte si volem abordar des de la mediació. Ella se centrarà en els conflictes, en les organitzacions i com abordar aquest conflicte des de la mediació. Bueno, sense més preàmbul, us els passo a ells, que ells són els experts. Sí que, si voleu, jo he preguntat a ells i m'han dit que sí, podem, en lloc de fer un monòleg a cada un d'ells, podríeu fer com un diàleg i quan hi hagi alguna pregunta, algun comentari, algun dubte que tingueu, tots ells estan disposats a que pugueu intervindre, fer el vostre comentari, fer la vostra pregunta, per tal de fer una mica més interactiva aquesta sessió d'avui. D'acord? Doncs us deixo en Pilar i ja sabeu, si hi ha qualsevol pregunta podeu intervenir qualsevol moment. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Agraeixo a la directora del Centre de Mediació Familiar la convidada a parlar en aquesta jornada i ha centrat molt bé el tema del que tractarem, que jo parlaré concretament de l'experiència que tinc des del registre de l'entitat jurídica. La Direcció General de Dret i Entitat Jurídica, de la que depèn el Centre de Mediació Familiar, també té funcions en matèria de dret privat de Catalunya, per l'introducció d'actori del dret privat de Catalunya, i té un servei de registre i assessorament a les entitats jurídiques i un servei de registre de coordinació administrativa i control econòmic de les entitats jurídiques, especialment de les fundacions i associacions declarades de tipus públic. Dins del servei de registre d'assessorament jurídic no només es du a terme la gestió dels registres d'entitats, sinó que també s'intenta donar un assessorament a les diferents entitats que s'inscriuen en els registres que són competència de la Direcció General. Doncs que està el registre de col·legis professionals i el registre de persones jurídiques no lucratives, que són les fundacions privades i les associacions. En quant a les associacions, que és la matèria que conec més, ja que actualment estic responsable del registre, la funció del registre ve limitada a una inscripció, a una constatació de que aquestes entitats que s'ha constituït s'adequen a la llei i s'ha de procedir a la inscripció dels actes que es comuniquen. Les inscripcions registrals són relatives a la constitució d'aquestes entitats, als seus canvis d'estatuts, modificacions estatutàries, canvis de domicili,
inscripció dels diferents òrgans de govern i si es cau de la dissolució de l'entitat, així com qualsevol resolució judicial que afecti els actes descriptibles d'aquestes entitats. M'imagino que tothom sap el que és una associació, però faré una breu definició de què s'entén per l'associació. És l'agrupació d'un mínim de 3 persones que s'uneixen de manera voluntària, lliure i solidària, sense ànim de lucre, per aconseguir una finalitat comuna que pot ser d'interès general o d'interès particular, i per això posen en comú els coneixements que tenen les persones que constituen l'associació, les seves activitats o els seus recursos econòmics. Les entitats poden estar constituïdes per persones físiques o jurídiques, i en el cas de les associacions, la normativa aplicada de les associacions també s'aplica a les federacions, que no deixen de ser unes associacions d'associacions. Un mínim de 3 associacions de finalitats pròpies s'uneixen per aconseguir les finalitats que s'hi preocupen a totes. Les fundacions, el concepte és diferent, és una destinació, un acord dels fundadors, que poden ser persones físiques o jurídiques, de destinar una dotació, com realitzar-la, a la consecució d'una finalitat que sempre ha de ser d'interès general. Llavors el registre no només porta el control de l'adequació de la legalitat de la documentació relativa a la inscripció, sinó també un control durant la vida de l'entitat, amb efectes que no es virtuï la finalitat d'interès general per la qual es va constituir. La legislació aplicable a aquestes entitats, els he posat en les carpetes, trobaran un document que és un breu resum de la normativa aplicable. En el cas de les associacions, hi ha una llei catalana d'associacions de l'any 97 i una llei d'àmbit estatal, llei orgànica, que des d'associació és un dret fonamental, que requeria un desenvolupament sense llei orgànica, que és la llei 1/2002. Les fundacions a Catalunya, es va fer una normativa pròpia, la llei 5/2001, de fundacions privades, i actualment, el passat 16 d'abril, la setmana passada, encara no fa una setmana, es va aprovar pel Parlament de Catalunya una llei per la qual s'aprova el llibre 3 del Codi Civil de Catalunya relatiu a les persones jurídiques, que estableix un estatut bàsic per a les persones jurídiques sense ànim de lucre, associacions i fundacions, i es divideix en 3 títols: un títol general de disposicions comuns per a aquestes entitats, i un títol dedicat només a les associacions i un altre títol dedicat a les fundacions. Aquesta llei s'ha fet com a conseqüència de les noves competències assumides per l'Estatut d'Autonomia. La legislació actual ens permet a la jurisdicció ordinària quan hi ha conflictes en aquestes organitzacions. En el cas de les associacions, s'ha posat la referència a la llei, que la llei orgànica, que l'article 40 estableix que la jurisdicció ordinària la competent per totes les pretensions derivades del tràfic jurídic privat de les associacions i del seu funcionament intern. Llavors, la via que queda quan hi ha un conflicte, si no s'arriba a una solució consensuada per part de les dues parts de conflicte de l'entitat, és anar a la jurisdicció ordinària. Són impugnables els acords contraris a les lleis de qualsevol persona, i els associats que consideren que hi ha un incompliment dels estatuts poden anar a la jurisdicció ordinària per impugnar els acords que funcionen en els estatuts, pels interessos de l'associació, que s'han complert les normes reguladores que són aquestes. La majoria dels supòsits, des del punt de vista del registre d'entitats jurídiques, que veiem que hi ha un conflicte, és quan es presenten les inscripcions dels òrgans de govern. No hi ha pràcticament conflictes per inscripció d'una entitat, per modificacions estatutàries, alguna vegada si el consell de l'Assemblea no ha estat el requerit per als estatuts, però especialment és quan hi ha un canvi d'òrgans de govern i no està consensuat aquest canvi per tots els membres de l'entitat. Els òrgans de govern d'una associació és l'òrgan escollit per l'Assemblea General com a òrgan sobirà, és un òrgan de gestió ordinària de l'entitat, té una duració determinada que no pot passar de 5 anys, i ha de vetllar pels interessos de l'entitat. D'acord amb aquesta normativa reguladora, tal com he dit, la via que queda és acudir a la jurisdicció ordinària quan algun associat considera que s'ha produït alguna actuació contrària a la normativa estatutària. No obstant, també la legislació vigent en matèria d'associacions, tant la llei catalana d'associacions com la llei orgànica, han previst que des de l'administració es fomenti la resolució extrajudicial de conflictes.
i que han d'intentar que aquestes entitats acudeixin a la via de la mediació per solucionar els problemes que es puguin plantejar durant la vida de la associació. També al llibre tercer del Codi Civil s'ha previst de manera innovadora que en els estatuts d'una associació es pugui establir l'obligació d'acudir a la via de l'arbitratge de la mediació per resoldre els possibles conflictes que es puguin plantejar. És aquí on entra el centre de mediació familiar perquè per un decret de l'any 2004 que va reestructurar el Departament de Justícia va assignar al centre de mediació familiar la competència per participar en la mediació entre possibles conflictes interns d'una associació o entre associacions. A través del centre de mediació familiar, des de la Direcció General de Dret i Entitat Jurídica, volem fomentar quan detectem que una entitat té una problemàtica que acudeixi a un mediador especialitzat perquè amb aquesta persona professional tècnic que coneix unes característiques específiques ajudi a confrontar les parts enfrontades i a trobar una solució adequada i satisfactòria per a les parts. Els conflictes més habituals que hem detectat des de les sis entitats jurídiques ja he comentat que eren bàsicament relatius a les qüestions d'òrgans de govern. Normalment és una associació i en l'associació està mostrada la possibilitat de conversar a les entitats del centre de mediació familiar, però també en el cas d'una fundació que té un òrgan de govern, que és el patronat, que dirigeix i porta la gestió ordinària de l'entitat, si hi ha un problema de funcionament també intentem des de la Direcció General que acudeixin al centre de mediació per solucionar el problema a través de personal especialitzat. No és fàcil convèncer la gent perquè quan hi ha un trencament de relacions moltes vegades no volen les dues parts de conflicte a venir-se a una mediació i pensen que la via judicial serà més satisfactòria i donarà la raó a la part que pensa que la té, que normalment són amb dues parts. No obstant, intentem canalitzar aquesta via i ens estem trobant sorprenentment doncs, gent molt convençuda de que potser amb això ho veurem. Hi ha problemes, bàsicament, quan hi ha un canvi de junta directiva i ja cessa la junta que no han renovat, no accepta que no ha estat renovada, intenta bloquejar el funcionament de l'entitat, enviant informació contradictòria als associats, o bé enviant escrits a nosaltres com a registre d'associacions dient que l'anomenament no havia estat d'acord amb la normativa establerta via estatuts. També ens ha passat alguna vegada que ens han comunicat una junta directiva que havia sortit escollida per l'assemblea, però que l'assemblea havia escollit només a una candidatura i entre la candidatura electa havien de fer un repartiment de càrrecs. Aquestes persones no es posen d'acord en el repartiment dels càrrecs, en l'associació com a òrgan policial, que una junta directiva amb un president, un secretari, un president, i els altres càrrecs que s'estableixin estatutàriament, vicepresident, vicesecretari, locals, i si no hi ha un consens a l'hora de repartir els càrrecs, poden bloquejar el funcionament i la gestió ordinària de l'associació en perjudici de la pròpia associació de les seves finalitats. Un altre supòsit és aquelles qüestions que dins de la pròpia junta directiva hi ha dos bandos, amb associats favorables a un i a l'altre, i que celebren assemblees diferents amb resultats també contradictoris. Nosaltres, com a registre, quan hi ha aquests conflictes interns, no podem resoldre, no podem adoptar com a registre d'entitats cap mesura que interfereixi en la vida de les associacions, que són persones jurídiques privades amb total autonomia de funcionament i que requereix l'inscripció només afecta els registrats sense que nosaltres puguem orientar com puguem donar recomanacions, com mai podem posar-nos de part d'una de les dues manifestacions. Per això estem intentant oferir el servei de mediació com a alternativa a aquests conflictes per tal que a través d'una persona experta, un professional especialitzat, s'arribi a un diàleg i aquest diàleg faci que una confrontació inicial arribi a ser una solució consensuada i que com a mínim, si no es torna la relació trencada en una relació amistosa, com a mínim no s'hi confronta.
presentada i no, no sigui un perjudici per al funcionament de l'associació. És molt important intentar convèncer les dues parts de la necessitat de la mediació i de que és una alternativa molt bona per evitar una via judicial que és costosa i llarga i que no sempre pot satisfer a les dues parts enfrontades i que a part sempre la que surt perjudicada sempre és l'associació, perquè quan hi ha un procés judicial en marxa, totes les sensacions registrals que ens demanen l'entitat tindran caràcter provisional a espera de la resolució judicial. I aquesta resolució pot anul·lar la inscripció d'una junta directiva i de tots els actes que s'han fet posteriorment a la inscripció d'aquesta junta. Vull finalitzar la meva intervenció dient que l'objectiu de la mediació és una represa de la comunicació, una racionalització del problema existent entre les parts que s'han enfrontat i un intent de que entre elles mateixes arribin a un acord sense que la solució la digui el mediador, sinó que amb el diàleg sigui possible aquesta represa de la comunicació i un respecte entre les parts que s'enfronten. No obstant, també és important matisar que la mediació no interromp els terminis d'informació i de judicial i que l'acord de mediació s'ha de formalitzar en algun document públic o privat perquè tingui una eficàcia posterior. En base a la coordinació que fem de la Direcció General del Servei de Registre i Assessorament de les Entitats Jurídiques amb el Centre de Mediació Familiar, estem intentant comentar aquest servei i esperem que entre tots, nosaltres com a informadors i el centre amb els experts mediadors i especialment amb la figura del mediador com a part fonamental de consensuar aquesta solució que satisfaci a tothom, es fomenti la mediació com una alternativa viable a la resolució dels conflictes existents en l'entitat jurídica. Tot això en ve de la societat civil i de la important feina que fan tant des de les associacions com des de les fundacions. Agraeixo a tothom l'atenció i si hi ha alguna consulta o algun comentari que vulguin fer, estic a la seva disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pilar. Penso que ara és el moment d'aprofitar perquè ella també és una experta en associacions i fundacions. Com veieu, ja han arribat alguns casos a mediació, molts a informació, a mediació n'ha arribat poc, després en podem parlar. Però si voleu fer alguna pregunta, per favor. Sí. Aquí és en tractar el que és el conflicte propi d'un moment quan ja s'ha tractat. Un moment que es porta buscant el micro ara. Si ens pot dir el seu nom, que no tothom. És aquí davant. Ai, perdó. Em pensava que era vostè el que tenia. Hola, em dic Carles Montoriol, soc advocat i mediador familiar. Llavors, aquí estem parlant del que és el conflicte, ja pròpiament dit, quan s'ha consumit, però realment el que un també es dona compte és que falta una gran cultura de mediació. Llavors, clar, et dius, bueno, podríem plantejar-nos la prevenció del conflicte dins del que és totes aquestes entitats, al mateix temps no sé de quina forma, treballant la cultura aquesta de tal forma que ja sigui un pas previ amb el qual la mediació ja sigui normalitzada es pugui produir. Sí, de fet s'ha intentat això amb el llibre tercer de la persona jurídica, establint la possibilitat de que en els estatuts de les entitats es prevegi la resolució de conflictes via mediació o arbitratge. Llavors, si els associats a les dues estatuts estan d'acord en aquesta via extrajudicial de resolució de conflictes, ja estem una mica intervient la cultura de la mediació com a resolució de conflictes. Els associats que han aprovat els estatuts estan obligats a aquesta via. No serà via voluntària perquè ja voluntàriament ho han acceptat a l'hora d'aprovar els estatuts i de formar part d'una entitat. El que passa és que això es va aprovar el 16 d'abril. Encara s'ha de publicar la llei del llibre tercer de les persones jurídiques,
però està previst que entri en vigor els 3 mesos de la seva publicació. De fet, nosaltres a través de la pàgina web del Departament de Justícia, que facilitem drets d'estatuts a les entitats, tenim pensat posar aquesta alternativa, o sigui, explicar a les entitats que és una opció voluntària, no és que els estatuts han de contenir uns requisits mínims, que això és voluntariu i no poden decidir aquest contingut, però sí que si voluntàriament volen, puguin anar a la mediació. I en el model ho posarem com a opcional. Si l'entitat no vol, ho poden modificar, però almenys que estiguin informades. Gràcies. Hola. Soc Montsemí i volia preguntar sobre el tema de quan remeteu a les entitats cap al centre de mediació. Suposo que et refereixes al centre de mediació familiar, on estan inscrits els mediadors familiars. I els mateixos mediadors familiars que heu llistat seran els que en principi faran aquestes mediacions, o sigui, faran més en un àmbit més públic, no sé. De fet, han arribat algunes mediacions, quasi en plan experimental, i en aquest moment estava fent memòria. Crec que en molts casos s'han informat, molts d'ells s'han informat, com deia la Pilar, des de la pròpia Direcció General. Allà tenim l'equip d'informadores, està Núria, està Isabel, està Anna, que des de la pròpia Direcció General del Departament de Justícia fan la primera informació, després arriba al centre. Mediacions, si no recordo malament, des de l'any 2004 que va haver-hi aquesta normativa que es derivava per derivar a algun lloc al centre de mediació general, han arribat que s'hagin fet i finalitzat 4. O sigui que tampoc és bon, no? Llavors, de moment, sí que passaran al centre de mediació familiar, però ja sabeu que va sortir un infomediació, suposo que molts de vosaltres el vam veure, es va obrir la convocatòria per a aquelles persones que tenien una formació específica o un coneixement en organitzacions, en fundacions, perquè poguessin optar a entrar en un primer grup, perquè, clar, si ara van arribant cada vegada més, i esperem que en un moment que ens desbordin, eh? Això és un desiderat, un passió de 2 anys, però bueno, doncs hem de tenir un equip de persones preparades per poder donar una resposta apropiada en aquestes mediacions. I si bé la mediació té elements comuns, evidentment en aquest sector té unes particularitats, unes peculiaritats que exigeixen que el professional també tingui una preparació específica. I en funció d'això es va convocar i en aquest moment, en funció de la resposta que es va obtenir, hi ha un petit grup format per unes 20-22 persones que rebran una formació específica. Tenim aquí el coordinador d'aquesta formació, que és Sant Josep Redorta, que després us explicarà, i de moment hi ha aquest equip. Ojalà arribessin moltes mediacions i tinguéssim que ampliar aquest equip. De moment, amb aquestes 20-22 persones, us asseguro que n'hi ha de sobres i que s'avorriran desgraciadament, no? Però que, bueno, que és un inici que anirà a més. I després, amb aquest avantprojecte de llei, i que després s'obrirà, ja no solament serà un decret d'una normativa interior del departament, sinó que oficialment el centre de mediació podrà abordar des de la mediació altres camps que no seran pròpiament la mediació familiar, i aquest serà un d'ells. Per això aquesta primera cèl·lula, podem dir, d'aquests 20 mediadors que es formaran en això, que després ojalà s'ampliï a molts més. No sé si he contestat, Josep. Gràcies. Hola, bona tarda. Dic Laura Pujol. Per la senyora del Pozo, de caire pràctic, quan comenta que s'instrumenten aquests acords en forma d'un document públic o privat? No, l'acord de mediació. L'acord de mediació, sí. Les dues parts en conflicte, jo no soc mediadora, però les dues parts en conflicte poden arribar a... O sigui, una cosa és estar d'acord en sotmetre el problema a mediació, i una altra és que a través del diàleg i amb l'orientació del mediador s'arribi a un acord. O sigui, pot haver acord en anar a mediació, però després del procés de mediació no formalitzar-se un acord per resoldre el problema. No sé si m'he... Vale, no, és que havia sentit que havia dit públic i llavors volia... No, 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 sí, llavors he dit que la finalització del procés de mediació arriba amb un acord. L'acord pot ser verbal, però si aquest acord verbal no s'instrumenta mitjançant un document privat pel qual es comprometa les dues parts que han arribat a una associació consensuada a fer una sèrie d'activitats o un document públic, després no pot ser, pot fer-se efectiu aquest acord. Mm-hmm. Les paraules se les porta el vent i en canvi si hi ha un compromís per escrit és diferent. I aquests acords els inscriu a canviar la llista? Els han inscrit alguns? No? Bueno, és que nosaltres el que inscrim són les associacions. S'han de comunicar que s'ha constituït, que modifica, que canvien de domicili, que es dissola o que canvien del marc de govern. Llavors, si nosaltres pel problema existent en la inscripció d'una junta directiva
veiem que hi ha un conflicte que formalment no podem inscriure la junta resultant, o sigui, sempre hi ha una que pot tenir més visualització de la legalitat. Com a magistrat estem obligats a la construcció del magistrat, però quan es detecta conflicte resoluble, llavors no podem decidir. No podem dir, vostès això ho assumeix a l'assemblea i que l'assemblea decideixi, o van al jutge i que el jutge resolgui la qüestió. I ara el que estem és canalitzant el centre de mediació. Llavors, si hem deixat paralitzada l'inscripció en vista a veure si s'arriba a una solució consensuada, llavors sí que inscriurem, doncs, imagina't dos parts d'això que he explicat, de la que s'escolleix una junta directiva electa, però no es nomenen els càrrecs. Llavors, tots volen ser presidents. Hi ha un conflicte, no identifiquen qui ocupa cada capa, o un s'identifica com a president i un altre també, i l'assemblea va ser vàlida, va escollir a 5 membres, i entre aquests 5 membres s'han de repartir els càrrecs de president, secretari, conseller i vocals. Llavors van a la mediació, parlin vostès, un diàleg, que potser amb un expert mediador fa la capacitat d'aquestes persones i decideixen molt bé. Nosaltres ens posem d'acord i cadascú ocupa el càrrec següent per les seves actituds, o convoquem una assemblea extraordinària que decideixi directament qui ocuparà cada càrrec. Llavors, això, sí, el resultat d'aquest acord de mediació es podria escriure en el registre. Bé, perquè ells han decidit qui ocupa cada càrrec, l'assemblea ja es va fer vàlidament, ja va escollir unes persones, l'únic que faltava era designar els membres de la junta directiva, o bé, es comprometen a convocar una altra assemblea, llavors nosaltres escriurem el que resulti de l'altra assemblea que ja determini directament qui persona ocupa cada càrrec de la junta. Sí, deixa'm dir alguna cosa al fil d'això. Jo penso que es planteja el problema de l'executivitat d'aquests acords, no? D'alguna manera estàs plantejant? Sí, i també la sequedat en la forma, és a dir, que aquest acord es veia en alguna banda, o sigui, si el... Ai, perdó. Si la figura del mediador sortia en alguna banda o simplement quedava com uns acords allò extra administratius, i no sortia per enlloc, no? Volia saber si intervenia i si es feia plausible aquesta intervenció. A veure, jo diria que aquest és un problema de tipus general que succeeix. Per exemple, si faig comparacions amb el que passa en mediació comunitària o el que passa en mediació laboral. Els acords del Tribunal Laboral de Catalunya, que se'n diu tribunal, però no és del tribunal, és un mediador que a més practica una mediació, diguem-ne, sui generis, no són executius. Malgrat tot, el que passa és que no tenen pràcticament problemes d'execució. O sigui, quan els acords estan ben treballats, el que succeeix és que hi ha molts pocs casos que van a execució. El Tribunal Laboral de Catalunya té un 2% a més de casos. Això és, comparat amb els jutjats, no és res. No? Els acords que s'arriben, per exemple, a l'equip de mediadors dels ajuntaments i tal, tampoc tenen força executiva. Aleshores, jo penso que això en termes generals està regulat, però sempre està a cavall d'un problema. Malament que s'hagi de forçar les parts, diguem-ne, que compleixin l'acord per un costat, però per altra banda, la gent que venim del ram de lo jurídic, si allò està ben documentat, si allò diu que clarament és així i que si no et poden obligar, això també és disuasori, diguem-ne, de problemes posteriors. Per tant, aquí jo penso que això es tindria que regular en caràcter general, amb una llei general, diguem-ne, que regulés aquests aspectes. I esclar, el que estic veient és que en el camp de les associacions, de les fundacions i tal, no està resolt com no està resolt en termes generals, no? Però jo tampoc em faria una qüestió, anem-ne a dir, més important del que és en aquest moment. Però arribarà un moment que això penso que sí que realment s'ha de plantejar perquè és un aspecte central dels processos de mediació. Bona tarda. És una petita reflexió o pensament per la Pilar, no? No sé si em respondràs alguna cosa. Però em va agradar molt, alguna vegada que hem estat parlant d'aquests temes de les companyes de la direcció, el concepte més enllà, no té sentit bé si l'has explicat, però que era una cosa important per nosaltres des de la perspectiva de la mediació, que no és un tema d'enfrontament ni confrontament ni treball entre dues parts, sinó que quan s'està treballant amb la mediació amb fundacions i entitats, almenys ho havíem parlat, i em semblava una de les coses més importants. És que, clar, estem parlant
de les parts i el tercer, no? El tercer que és l'objecte fundacional, l'objecte fundacional o de l'associació per al qual es treballa. O sigui, no només és la problemàtica que estem treballant entre parts enfrontades per qualsevol tipus de conflicte, que a més els teniu molt ben definits, són poquets, al final, sinó que el que s'està preservant, el mateix que en família serien els nens o en la comunitat seria la comunitat i no les parts enfrontades com els veïns, el que s'està preservant és l'objecte fundacional i això és el bé màxim d'una fundació, perquè les persones van canviant, la situació canvia, poden canviar les juntes, però l'objecte per al qual es va crear allò, perquè aquella unió de persones per fer alguna cosa, pot ser variable o modificable amb el temps. Això és el que és molt important a l'hora de veure en quin camp ens estem posant quan estem parlant d'organitzacions, des de la mediació. Des d'altres àmbits és molt més senzill, però des d'aquí sempre has de tenir contemplant que estàs treballant per una cosa que no hi és, que seran tots aquells associats que estan fora, que no se n'enteren del que està passant a l'entitat i que fins i tot una mala gestió del conflicte dins de l'entitat el que provocarà i possiblement provoqui, i coneixem moltes entitats que ha passat, la desaparició de l'entitat i per tant deixar un bé comú d'alguna manera desemparat. I no s'ocupa. Sí, no, estic totalment d'acord amb el comentari i de fet és dir, aquests petits conflictes interns van en detriment de la finalitat per la qual s'ha constituït l'entitat. Moltes vegades fan que es paralitzi la gestió ordinària, inclús que una mala gestió faci que al final desacabi aquesta entitat condueixi a que vulguin dissoldre l'entitat perquè hi ha arribat a un moment. Les associacions, les fundacions són persones jurídiques. Llavors, tothom que forma part d'aquesta entitat el que ha de és vetllar perquè s'aconsegueixi la finalitat que la cosa es va constituir. Però els òrgans de govern no són més que instruments per gestionar diàriament i arribar a la consecució de les finalitats que normalment són finalitats molt, molt importants que assumeix la societat civil i que l'administració de vetllar perquè s'aconsegueixi. Gràcies. També vull dir que realment davant del número que tenim d'associacions inscrites, més de 45.000, els conflictes són relativament molt pocs, o almenys els que ens arriben a nosaltres com a registres, que afecten actes, o perquè afecta un acte que hem d'inscriure, o bé perquè acudeix un representant, un membre de l'associació, per comentar la problemàtica amb la que es troba de funcionament, perquè la Junta no gestiona bé, o que no es deixen els associats que puguin exercir els seus drets, però que és una conflictivitat mínima. Llavors, espero no donar que des de les entitats d'aquest tipus de societat civil es doni poca feina al centre de mediació i encara menys a les obres judicials. Alguna pregunta més, algun comentari allà darrere, alguna cosa que vulgueu aportar, algú que tingui experiència també en aquest camp i vulgui dir alguna cosa? No? Tanquem aquí doncs la intervenció de la Pilar. Sí? Doncs moltes gràcies, Pilar, ha estat molt útil per a tots.